Esto seguramente son frases que nos hemos dicho, hemos escuchado, e incluso nosotros mismos es probable que lo hayamos dicho alguna vez, ¿no? Mira, plena antidepresivos, imagina que malament està i com d'inestables. La psicòloga està boja, jo estic bé. Depressió ni que depressió, el que passa és que no vol treballar. No té res estar exagerant. Jo no crec en la psicologia i aquestes coses. Soc dèbil perquè tinc depressió. No t'ho creguis, que no es vol cridar l'atenció. Això ho heu escoltat? Sí. Ho heu dit? Perquè jo ho vaig dir en el seu moment, abans de formar-me. Jo, quan era més adolescent i no tenia molt bé i no hi havia molta cultura de salut mental, jo he dit alguna d'aquestes frases. Perquè la societat ens contagia a que diguem aquestes frases i ens potencia cap a... Aquest és boig, no li facis cas. Està boig. Us ha sobtat alguna frase? Home, la de color verd de vegetó, la depressió, la mica depressió, és el que passa és que no vols treballar. Aquesta és sentir de tope. I una altra... La de que no creguis, la més fort és cridar l'atenció. La més fort cridar l'atenció. Que és molt. Que no vols anar. Que també vam lligar amb el suïcidi que dèiem abans, no? Com no cridar l'atenció, no li faig cas, no? Com està demanant ajuda. I la de que soc dèbil perquè tinc depressió, no la veig bonica. A mi me la van dir l'altra vida. Perquè si tens depressió, te surt perquè tens un problema, no perquè siguis dèbil, vull dir... Aquesta l'he posat perquè una pacient, una usuària d'aquí al cap, me la va dir l'altra vida. Em va dir això, directament. Soc dèbil perquè tinc depressió. No em facis cas que tinc depressió. Home, jo quan estic així baixa de moral, dèbil no, tonta sí, però dèbil no. Bueno, que si m'he ficat malament... És la que cuida més l'atenció, que no. Això que seria... No ho pugui pensar, això. L'autoestigma, que deia abans. El pretendre que tot allò que he escoltat de totes aquestes paraules me les crec i em faig mal a mi mateix. Perquè jo autoestigmatitzo els meus pensaments, la meva forma de fer, i dic, da igual, no me hagas caso. Que jo, que a vegades estoy tonta, no me hagas caso, que con esto de depresión, i a vegades no vol dir això, simplement és que hi ha moments i moments del nostre dia a dia i hi ha malalties tan físiques com mentals que ens afecten. Hi ha malalties físiques que ens afecten a la salut mental, perquè si tenim dolor a tot el cos no podem sortir a caminar, no podem sortir a fer una activitat, no ens podem cuidar. Llavors, tot això afecta a la nostra salut mental. És un cúmul de coses. L'estigma, aquí sí que ho clarifico, és... Bueno, passa, no?, quan algú et veu de manera negativa per alguna característica distintiva o un tret personal que es considera un desavantatge davant altres persones. És a dir, jo tinc una característica que em crea un desavantatge davant d'altres persones que no tenen aquesta característica, com seria un trastorn mental. Llavors, si jo penso que les persones amb trastorn mental són imprevisibles i perillosos o mandrosos, no confio en ells i no els donaré el meu suport. Perquè jo no m'aproparé a una persona que crec que és perillosa. Simplement fa supervivència, no? Perquè el meu cos tendirà a apartar aquella persona. Ho havíeu vist alguna vegada d'aquesta manera, l'estigma? Us l'havíeu plantejat així? No? Pensàveu que aquesta xerrada seria d'aquest enfocament? No? Bueno, mira, sorpresa. Com influeix en la cerca d'ajuda l'estigma? Doncs que moltes vegades, com escoltem totes aquestes paraules negatives de les persones properes o no properes, o inclús de la societat en si, ens impossibilita a l'hora de buscar ajuda, perquè ens fa vergonya, tenim por, pensem que si anem a demanar ajuda ens miraran raro i diran
per què vens, si això és no sé què, no? Llavors, per por al que diran tant el meu entorn com a la societat, o el meu metge, o el meu infermer, o el que sigui, t'anima, bueno, vaig tirant, vaig fent, a veure si milloro, a veure si tiro. I quan ja estic aquí dic que encara ja em costa molt més portar-me a l'estabilització, és quan demano ajuda, o quan m'obliguen a demanar ajuda, que això també passa. Quan el meu entorn em diu, estàs molt malament, vinga, vés al metge, o vés a tal lloc a demanar ajuda. Però això és part de que la nostra societat, ara ja no tant, però cada vegada més, anem millorant amb conèixer la salut mental. Però fa molts anys no es tenia tan en compte la salut mental, i era de bojos. Les conseqüències de l'estigma són el rebuig social. Penseu en salut mental, amb un diagnòstic, per exemple, del trastorn de bipolar, fa 10 anys. Què es feia normalment? S'ingressa en un manicomi, no?, que li diuen, a un manicomi, i després ja no pot treballar perquè té trastorn bipolar i ve de tu saber què farà, se l'haurà de medicar o sobremedicar perquè pugui continuar amb la seva vida, i el seu entorn, a poc a poc, es anirà aïllant més. Què passa quan aïlles una persona? Que aquesta persona, evidentment, es va tancant en la seva capsuleta. I cada vegada li semblarà molt més difícil estar sortir al carrer, com relacionar-se, com poder fer tràmits normals del seu dia a dia, o la seva família el sobreprotegirà, que això també passa. Quan tenim un trastorn de salut mental, la família, per protegir, perquè estigui bé, tendeix a fer coses com si fos un nen petit. Tendeix a treure-li, com els nens incapaços, de que no puguin prendre cap decisió. I no només la família, a vegades el sistema de salut sanitari també, perquè tendeix a dir, doncs et poso aquest tractament, però aquest tractament l'has parlat amb aquest pacient, amb si és adient, si no, si se sent bé, si no. Cada vegada això passa menys, però passa, continua passant, malauradament. A vegades se'ls tracta de manera violenta i discriminatòria a les persones amb salut mental. I l'autoestigma és això, d'interioritzar les idees negatives portant la pròpia desvalorització, provocant una disminució de la qualitat de vida. Sí, és a dir, tu te crees que por tener un trastorno bipolar o trastorno depresivo, tú estás loco y tú no puedes tener ni pareja, ni puedes tener una casa, ni puedes tener unos gastos, ni puedes organizarte de manera económica, ni vas a tener hijos, porque tú estás loco. Entonces tú mismo ya te aíslas y te vas cerrando, entonces te limitas en todos los ámbitos de tu vida. Entonces mucha gente de esta que utiliza las drogas para poder contrarrestar, pues, todo el malestar. ¿Y qué acabamos teniendo? Pues una patología dual, que se le llama, que es cuando hay trastorno mental y un abuso de sustancias. Entonces los dos se van retroalimentando. Y como me cuesta salir ya de uno y del otro, cuando los junto, la cronificación de las dos es mucho mayor. Entonces, esto, conocerlo, y conocer cómo podemos ayudar a las personas que tenemos alrededor para que podamos empujarlas un poco, si les cuesta, a dar el paso a pedir ayuda, hará que podamos no disminuir los síntomas, sino que intentar que esa persona sea más consciente de su malestar e identifique qué cosas son las que le están generando este malestar, ¿no? Porque al final, si esa persona sigue en piloto automático y no se escucha y no entiende qué le está ocurriendo, no va a ser capaz de pedir ayuda. Será normal para esa persona. La discriminación y el estigma puede dar dos fases.
sería la evidente es cuando, por ejemplo, alguien hace un comentario negativo sobre alguien que tiene un trastorno de salud mental o sobre el tratamiento. Y la discriminación directa es cuando se evita a una persona con trastorno de salud mental porque se asume que va a ser inestable, peligroso o violento. Por ejemplo, si yo sé que mi vecino del tercero tiene trastorno por esquizofrenia, ¿no? Yo lo veo que va a subir al ascensor y me espero fuera a que él suba al ascensor y ya cuando él sé que ha subido, voy a entrar. O incluso más exagerado, que voy a entrar al ascensor y veo que vienen detrás y me voy como si me dejara otra cosa y me voy, ¿no? O incluso si ya estoy dentro del ascensor, pues estoy mirando así y no le digo ni hola por si acaso, que no pase nada. Entonces, ¿cómo imaginas que se siente esta persona cuando ve que alguien le está tratando así? Eso es, bueno, es que muy duro, ¿no? Al final. Esto es lo que os quería comentar. ¿Cuáles creéis que son los trastornos que tienen más base genética? De los que hay aquí. Esto es el trastorno de ansiedad, el insomnio, la depresión, los trastornos somatizaciones, que son cuando sentimos más dolor en nuestro cuerpo a raíz de alguna cosa que nos pasa en salud mental, a nivel de emocional, o los trastornos de personalidad. ¿Cuáles creéis que influye más la genética en estos casos? ¿La genética de familia? Sí. Yo creo que en la depresión. Sí. En principio, en trastornos de personalidad y en depresión, algún punto también tiene. Yo no tengo la personalidad, pero. ¿Os acordáis antes que hemos dicho que las mujeres tienen más trastornos de salud mental? Sí, yo diría. ¿Veis los tantos por ciento que es mayor en mujeres? ¿Veis dónde es mayor en hombres? En la personalidad, porque tienen poder en las cosas. Bueno, porque un poder psicótico no lo puedes controlar. Si sale, sale. Entonces, no hay manera de si yo tengo un trastorno esquizofrénico paranoide, yo no puedo controlar que vea alguna cosa en algún momento, porque es la química de mi cerebro cómo funciona. Yo no puedo decir estoy bien porque tengo depresión y continuar con mi día a día. Ahí sí que, mira, más o menos puedo tantear, puedo ir, depende de cómo, puedo ir haciendo alguna cosa, pero con el trastorno de personalidad yo no puedo hacer nada. Entonces, es normal que en hombres se vea la diferencia, que es mínima, ya lo veis, no es tan alta como, por ejemplo, la ansiedad o en el insomnio, pero aquí es más o menos es la misma, simplemente que en hombres es un poco más alta porque ahí no hay otro, o sea, va a salir sí o sí. Van a tener que pedir ayuda porque seguramente no la pedirán ellos, les van a llevar a urgencias porque está ocurriendo algo, ¿no? O alguien les vea por la calle y dirá, este señor no está bien, esta señora no está bien, ¿no? Pero porque es algo que no se puede controlar. El insomnio, cuando más mayores nos hacemos, más alto es. Y la depresión también. La depresión también acostumbra a ser más alta con la edad porque estamos más solos. Cuanto más mayores nos hacemos, más solos estamos. Porque porque tendemos a aislarnos porque no podemos salir de casa, porque nos duele las caderas y no tenemos ascensor y no podemos bajar las escaleras, o porque nos da más pereza y estamos mejor en el sofá de casa y ya nos vamos aislando y ese es nuestro espacio seguro, o porque nuestro círculo, pues lamentablemente como somos mayores, va bajando. Y si no tenemos hijos, y si no tenemos hermanos o parientes cercanos, pues cada vez estamos más solos. Entonces, ¿cómo podemos luchar contra la depresión en la gente mayor? ¿Os viene algo a la cabeza? Ah, pues entrenar puestos públicos, entretener con los demás. Una, ¿no? Sería esta. Y medicación.
medicación. Bueno, la medicación, desde luego, sin la medicación ya no, no sales. ¿Tú qué piensas, Madalena? Yo ya soy mayor. Ah, pero tú te apuntas un bombardeo para distraerte. ¿Y cómo harías para luchar con la depresión? Si tú bueno, quieras. Depresión en sí, sí no tengo. No existe, pero porque ya lo ves que me muevo mucho y sí. Eso, que si voy a la vestida, que voy a baile de línea, que vengo aquí contigo ahora y eso hace que está que vaya bien, mejor de es la vida, clave. Porque son 80 años lo que tengo. Bueno, muy bien. Pero me muevo mucho, mientras que las piernas me el móvil no, porque yo lo entiendo mucho. Pero lo importante es llamar y contestar. Lo normalito para los hijos, y si me mandan un WhatsApp a mandarle, pero nada más. No puedo ir a llegar a más. Bueno, que utilices WhatsApp ya me parece demasiado. Tengo interés de aprender esta tarde antes de venir. Ya he hecho los deberes que me dice. Bueno, y salgo de aquí y me voy a otro sitio, a la memoria también, allí a los jubilados. Sí, la idea es mantenernos, bueno, es sí, así es diferente. Mantenerse activo. Sí, que no le caiga la casa en ti. Así hace diferente a ti, pero también me agrada. Por eso te digo que más llevo mi casa, la limpio yo, tengo a mi marido que le dio un hito, tengo que afeitarlo y todo, porque tiene el Parkinson. Pues tengo yo que hacer, afeitarlo y todo. Claro. Porque no se puede afeitar. Bueno. Pero bueno, pues ya me ves. Que tendrías dos opciones, ¿no? O quedarte en casa todo el día cuidando a tu marido, comprando y ya no, está. No, porque mi marido de momento no me necesita. El día que me necesite estar con él, pero... Pero eso ya son otros casos. No, claro. Lo que no puede es, como te digo, como tiene Parkinson, tengo que estar con la comida cortándosela, el aire y la fruta, cortando la carne, todo claro. Eso, eso lo tengo yo que hacer, pero bueno, como sí. Estamos comiendo, que trabajamos pues mal, eso. Pues ya está. Pero me refiero que si fueras de otra manera y no fueras tan activa y salieras tanto, seguramente el hecho de estar tanto en casa te llevaría a tener depresión. Claro, sí, por eso no quiero eso. Claro, mientras podamos, el máximo de actividades es lo que nos mantendrá más activos, con mejor estado de ánimo, más descansados porque dormiremos mejor, porque estaremos de arriba y abajo, nos habremos activado y habremos... El viernes por la mañana en la piscina, hacer agua salud, y luego por la tarde al baile de niña. Mira. ¿Qué más? A ver, y después de volver, si no me la he dejado hecha, tengo que hacer comida y todo. Claro. Sí, sí. No sé. A la que le sale para que en la casa encima es a mí. Tengo otro un montón. La cosa que te digo, mira, todo lo que hay, a todo me apunto. Pues mira, esa porque es la idea. Si no lo aprendo todo, algo aprenderé, ¿no? Claro. Es así. Hecho ahora con 80 años. Bueno, pues mira, muchas cosas estás haciendo. Muy bien. Pero digo de aprender. Porque la cabeza, pues, ya son 80 años, María. Siempre se aprende algo, siempre, aunque tengamos 100, no importa. Bueno, mi madre murió con 103. Pues mira. Y tenía más memoria que yo, tenía que decirle, mamá, me han llamado al José Fran, y cuando venga se lo dice, porque ya se acordaba y yo no, que le va a decir. Muy bien. Bueno, pues, este suena. Entonces, aquí tenemos el vivo ejemplo de que cuanto más mayores nos hacemos, podemos tener este riesgo, pero si nos mantenemos activos, el riesgo disminuye. Claro. Aparte de, hay otros factores que influyen, pero la base de mantener los trastornos de salud mental, sobre todo es mantenernos muy activos, tener una buena alimentación, dormir bien, hacer deporte, tener relaciones sociales, es como un cúmulo de todo. Esto es una noticia que os he puesto para deciros antes, ¿no? De que l'any 2022, al voltant del 3% de la població adulta de Catalunya es va visitar en un CSM per problemes de salut mental. CSM és un centre de salut mental de curs. A 100 dones, el 60% d'aquesta població atesa. Aquest percentatge no ha variat en els últims anys i això no obstant, a partir del 2020, incrementa el percentatge de dones joves que es visiten. És a dir, cada vegada hi ha més dones que acudeixen als centres de salut mental perquè necessiten ajuda. Però per una part ens
és un bon missatge, perquè vol dir que cada vegada la gent acudeix i demana més ajuda, però els problemes d'avui en dia ens fan que si el problema, un problema social com seria les dificultats econòmiques, les dificultats de parella, dificultats per trobar l'habitatge o per mantenir els fills perquè no tinguin ingressos, doncs tot això afecta a la salut mental. Puede ser que la pandemia haya influido un poco aquí también, porque este estudio lo empezaron a hacer en 2017 hasta 2023, que es del Departamento de Salud, y estas cifras de aquí están sacadas de un estudio desde 2017 hasta 2023, que es del año pasado. Ahora tendrán que hacer algo. Pero sí que se veía un incremento porque la pandemia hizo que mucha gente, como hiciera un debut, que se le llama, ¿no? Al estar solo en casa aislado, a veces los trastornos mentales debutan, como el que va a la pasarela debutar, ¿no? Pues al final ocurre que los empujan a salir más rápido, por decirlo de alguna manera. Sí, porque de los mismos otros pensas i repenses com estarà aquella persona que no l'has pogut anar a veure, que no l'has pogut donar la mà, que no t'has pogut despedir, i tot se va fent una pilota grossa. Sí, estem més a casa, no podem sortir a fer esport, no ens dona la llum del sol, la gent no tenim contacte humà, que és molt important, llavors hi ha molta gent gran que no té accés a les noves tecnologies i no es pot veure amb una pantalla amb els seus fills, llavors tot això va potenciar que la salut mental fes un cap amunt. Això són quatre, no us volgut ficar un rotllo, simplement. La receta màgica per la salut mental, quina és? Les deia tots. Dormir? Però d'això ja dormo molt, molt jo i no... Clar, si hi ha un sobreexcés de dormir, tampoc és bo. La idea és dormir saludablement, igual que menjar saludablement, i tot. La idea és tenir uns hàbits bons d'higiene del sol. Però és que em sembla que d'aquí no tinc ni un de bo. Doncs hem de revisar perquè no tenim cap de bo. Què està passant? Doncs no sé. No sé, però de dormir dormo molt. D'exercici no m'apreteix. De sol no m'agrada mai la platja. Alimentació sí, perquè menjo molt. Saludable, però com? Activitats? Bueno, només tens la memòria, això compta. I activitats, ara estic al plat, hem de respirar de tot, però ara estic més malta. Potser no estàs més vaga, et falta motivació, que això és una tendència a me devaluo. A dir, me dic, soc una vaga. No, no. Et falta motivació. Sí, no soc vaga jo. Soc vaga perquè podria anar fent, no ho faig. Però és que no és que siguis vaga, és que potser et falta la motivació per fer. Falta les ganes. Sí, sí, però per això has de dir que vull... Però això és ser vago, això és no tindre ganes. Bueno, no tindre ganes, però dintre del que no considero que soc dropa de nos puestos. Si dius que ets dropa, és un aspecte negatiu, que influeix directament a que no ho facis. Perquè com soc dropa, ja no ho faig. I amunt encara me'n faig més mal. Estàs parlant positiu. Bueno, doncs en positiu un tinc poquetes últimament. No, en vez de dir que és tropa, em falta ganes d'anar. Me falten ganes d'anar, perquè mira que no me xutxem ni prou, que rebo cada bronqueta. Clar, també és això, no? Quin entorn tenim? L'entorn ens acompanya o l'entorn ens jutja? Sí, no, no, me xutxen. M'aconsellen, vés, que s'ha de passar a casa, vés, vés. L'entorn també és molt important. Sí. Fer exercici, perquè l'exercici ho diem que és tan important i sobretot des d'aquí som tan pesats amb l'exercici, perquè s'agrega dopamina, serotonina, adrenalina, totes aquestes substàncies de la felicitat que li diuen. No necessitem massa, amb poca activitat ja comencem a segregar això i quan acabem ja ens funciona per anar millorant, anar sentint-nos l'alliberament d'estrès o l'alliberament
de dificultats que els hagin passat durant el dia, quan jo estic fent l'esport, desapareixen. Si jo em sento sense tantes ganes de fer alguna cosa, si m'obligo a fer alguna activitat, és algo que jo ja he aconseguit. És directe al sistema de recompenses. El meu cap diu, que sóc vàlida, puc fer això? No, no, si el meu cap sap que puc fer res. No, no, m'afanta, no puc fer. Mel, no dius de més. Sí. Quan dic exposició al sol controlada, no significa que ens posem com sol a la platja. Si donem una volta, ens pugem les mànigues, que ens doni el sol, palpat per aquí al Camp de Mar, o anem a donar una volta a la platja, o a la muntanya, o simplement ens sentem en un banc de la Rambla que fa solet i ens estem una estona allí, amb protecció, sempre solar, ens ajudarà a tenir aquesta vitamina D extra, que la vitamina D afecta el nostre estat emocional, això també ho hauríeu de saber. Si tenim els nivells baixos de vitamina D, el nostre sistema emocional està una miqueta inestable. Llavors, també per això ens va bé sortir sol i que ens doni la llum a la cara i aquestes parts d'aquí que són les que ens agafen la vitamina D. I escoltar-te. Si jo vaig en pilot automàtic i no m'escolto les meves necessitats, em serà molt difícil saber què m'està passant. Si jo vaig tirant i no dic, ui, és que últimament m'ha vibrat l'ull, últimament me fa molt de cap, últimament les digestions fatal, o últimament no dormo gens, però penso que és normal, o últimament no tinc ganes de fer res i estic tot el dia que em vull estar al sofà. Allò és una senyal d'alarma. Això t'està dient el cos que està passant alguna cosa. Si jo tinc el full que va vibrar així, això vol dir que tinc uns nivells d'estrès que el meu cos no està tolerant. O potser m'he pres 4 cafès seguits i no puc prendre 4 cafès. Però si prenc 4 cafès i tinc amb un estrès, el meu ull anirà fent voltaretes. Estarà tota l'estona vibrant. Llavors hem d'intentar escoltar el nostre cos i saber com està el nostre cos tranquil. Si jo sé com està el meu cos normalment tranquil, quan tingui alguna senyal d'aquesta serà més fàcil detectar que alguna cosa no ho té. I va l'últim, com afrontem l'estigma? Doncs per començar, que la salut mental és igual d'important que la física. És a dir, si jo no estic bé mentalment, físicament, tampoc ho estaré. Ho estaré limitada. Perquè si jo, per molt que tingui bona salut física, estic al llit tot el dia perquè no puc aixecar-me i tinc depressió, a poc aniré disminuint aquesta salut física. Si sento malestar, que és el que dèiem abans, busquem ajuda. Informa't sobre els dos mentals per acabar amb idees errònies, no? Si sabem que el meu veí té esquizofrènia, doncs miro al Google que està en esquizofrènia, no? O pregunto a un professional de la salut mental si aquesta persona pot ser violenta, o si què li pot passar, o com viu aquesta persona, no? El seu dia a dia, què és el que el manté estable. Pensa i qüestiona els prejudicis o creències errònies que tingui sobre la salut mental. També per nosaltres mateixos, perquè si nosaltres ja pensem que algú que té depressió està boig, doncs quan si jo en algun moment atreveixo per algun moment de depressió, d'ansietat o el que sigui, m'acostarà molt més demanar ajuda perquè diries que estic boig. No vull assumir que estic boig. Llavors, primer, analitzem aquests prejudicis. No utilitzem els noms dels trastorns mentals com etiquetes. Soc bipolar, no és que és anorèxica, no. Utilitzem el de té un trastorn bipolar, o aquesta persona pateix una situació d'una mala relació amb el menjar, no? No és anorèxica, perquè aquella persona és la Pepita que té 35 anys i que li agrada anar a la muntanya, no només el defineix que és anorèxica o que és bipolar. Hi ha moltes més coses que defineixen les seves característiques com a persona. No permetis que es perpetuï l'estigma, és a dir, intentem fer coses perquè les persones que
tenim al voltant per explicar-los què vol dir això de l'estigma i què podem fer per lluitar contra l'estigma, i ajuda a frenar actes de discriminació i creències errònies sobre la salut mental. Si sentim algun comentari d'aquest, algun... no cal anar a un cartell pel carrer, no? A dir l'estigma de salut mental, no. Però si tenim algun veí, algun amic proper que solta al sopar del divendres un comentari d'aquests, o al Nadal, o on sigui, tampoc cal liar-nos com en un conflicte polític, però sí que podem soltar un comentari, no? Per consciència. Joder, doncs jo vaig anar a una xerrada i em va dir això, no era de bojos, no? El que sigui, no? Però poquet a poquet amb el nostre granet d'arena anem fent. Una amiga meva em va dir que no era el mateix tenir depressió que tenir un estat depressiu. Uh-huh. I això? Perquè també influeix el fet de que jo senti tristesa perquè s'ha mort alguna persona propera a mi, no vol dir que jo tingui una depressió, sinó que per un fet aïllat en aquell moment, o perquè estic tenint una mala situació familiar, o perquè tinc dificultats econòmiques, doncs jo estic en un estat depressiu perquè el meu entorn s'està desestabilitzant, no tinc ganes de fer coses, no em sento amb ganes de socialitzar, o no tinc tanta gana, o no tinc son. Allò, encara que sembli un símptoma de depressió, simplement s'hauria de donar durant 6 mesos com a mínim i hauria d'incapacitar-te a que facis la teva vida diària. Si no existeix la incapacitat per fer la teva vida diària, no es pot considerar un trastorn. I t'ha d'incapacitar durant 6 mesos almenys. Llavors, què passa? Que quan acudim al sistema de salut és molt fàcil ficar l'etiqueta, no? Quan veiem aquests símptomes, poso l'etiqueta de depressió, l'etiqueta de ansietat, l'etiqueta de tal. Però dintre del que és salut mental com a tal, hi ha uns criteris que es diuen, són el diagnòstic del DSM-5, que és com la bíblia del psicòleg, per dir-ho així, psicòlegs psiquiatres, i allà es descriveixen tots els criteris que s'han de donar per tenir un diagnòstic. Però que a vegades per poder cribar una mica més i perquè aquelles persones no tinguin aquest malestar durant els 6 mesos, doncs a vegades s'ajuden amb medicacions o... Però la diferència és aquesta, que ha d'haver almenys una incapacitat per fer el teu dia a dia, que no et puguis fer dinar, que no puguis dormir, que no puguis sortir al carrer, que no puguis fer activitats, que no tinguis ganes de fer res, que no disfrutis amb el que abans t'agradava, si era el pàdel, per exemple. Quan hi ha aquesta dificultat, més de 6 mesos, hi ha altres trastorns que tenen altres temps, però normalment aquests són 6 mesos. Llavors aquestes són les diferències. Us poso un vídeo a veure què penseu. Està en anglès, no cal que l'entengueu. Simplement fixeu-vos físicament com són els dos senyors. Thank you.
que alguna d'aquestes persones li passa alguna cosa? Home, un és molt expressiu i l'altre no, però perquè no sigui expressiu no vol dir que... No vol dir que passi res. Que passi res, perquè està al camp. Bueno, no, si és que ha anat al camp, no? Això seria un punt positiu. Per això. Però si veieu aquestes dues persones, penseu que ha hagut algun trastorn mental d'aquí? Home, que s'ha de no dir, deu dir d'ansietat o alguna cosa que no s'ha ajuntat. Està aïllat com si estigués en un món diferent. A l'esquerra o a la dreta? Va, el que brilla no. El de la gorra, no? Sí, aquest any està de desbarat, però el seu grup està tan no li dona permís. Sí, no li dona per obrir-se més. Té ganes, però no pot. Un estem i otro, no? Tenim com a noche i el dia, no? Potser és que l'altre és bipolar. Potser que l'altre és bipolar. Això seria un estigma, eh? Home, dic que et deixo una passada. Perdó. Al final és una manera de dir, de parlar, tots ho hem dit, això. O sigui, tots ens hem... Jo perquè treballo tot el dia amb això, però les persones que no hi treballen tot el dia, evidentment, la manera d'expressar-nos ens surt. Home, la manera d'expressar d'aquella persona és guai. Té un bon estat d'ànim, no? Sí, bon dinàmic, està ajudant al de costat que cridi també. A que estigui més animat. Més animat. Vale. Us ensenyo el final. Diu, algunes vegades pot ser obvi quan algú està passant un mal moment. D'aquest malestar no són tan fàcils de detectar. Llavors, el que ens ensenya aquest vídeo, no?, és que tothom, per veure aquest vídeo, potser podria pensar que el de l'esquerra és el que està passant un mal moment, perquè no expressa, no està més trist, no?, està fent més... Jo per mi, el que passava malament és l'esquerra que algú tenia dintre que no podia expressar molt l'alegria del seu equip. I al final, qui estava passant un mal moment, estava cridant el quinto d'entrada. Estava dissimulant. No perquè un no cridi no vol dir que no es cridi bé. Perquè jo soc com el senyor aquest d'aquí. Sí. Jo cridava segons per què, doncs com que no. És que m'has espantat perquè jo diumenge al futbol no em vaig aixecar quan va fer la tàctica. I més en un partit de futbol. Això és per tendència, no? Però hi havia gent que potser diria, doncs aquest està depressiu, no? Està depressiu, ja ho dic, aquí l'estima, no? Aquest té depressiu. O està més baix d'ànim o potser... No pensarien que és així perquè és més seriós o el que sigui, no. Però el que ha dit molt la Mari Cruz és aquest que passa que el de la dreta aquest està simulant, ha dit la Mari Cruz, no? Està intentant fer veure que està millor perquè no li preguntin. O perquè... Bueno, doncs no sé què t'ha dit, perquè hi ha moltes persones que són així. Que en seguida fan amigues amb tothom i el món pensar. No, però això simplement és per ensenyar-nos les dues cares, no? Que podem pensar que aquesta persona és el que té el problema, però en realitat aquesta persona és la que té el problema. Però diguéssim, si mires tu ara aquesta seqüència, jo crec que la primera que he dit jo crec que és un bona. I si ho mires, la segona és un altre, dos punts de vista. Una té un significat i l'altra té un altre per mi, eh? Dos coses diferents, dos imatges molt diferents. Voleu que torneu a veure el vídeo per fer un... per detectar les diferències? No sé, eh? A mi jo ja no ho veuen així, però jo veig que... a mi me sembla això. Que aquell, doncs, si està donant ànims a l'altre perquè s'aixequi i no sigui tan tímid. Però potser l'altre simplement estava intentant que no... Bueno, ara si veu que... A mi me fan això perquè m'aixequi més i encara m'aixecaré menys. Però bé, quan veus l'altra sessió... A mi no per com s'aixequi m'haig d'aixecar jo. Bé, però quan veus l'altra part de vídeo, entens perquè aquest home
està així perquè saquen que el seu amic l'animi, està molt fotut. Però clar, és que no és la segona part. Ah, precisament és perquè això és per demostrar el que és una mica l'estigma, no? O sigui, a part de tot el que estigui poder passar, que podíem posar-nos a pensar i veure totes les possibles opcions que hi ha, aquest vídeo està pensat perquè ens donem compte que l'estigma en salut mental és si veiem algú que està més cabizbajo i més trist, és el que té el problema, i l'altre que està més activat, aquest és el que està bé. Això no vol dir això, perquè moltes vegades els que tenim al voltant sembla que vagin bé, que funcionin bé, que no els hi passi res, però al final passa això, no? Però si solament haguessis vist aquesta seqüència i no la siguin, seguirien pensant la gent el mateix o no? Home, jo d'aquest senyor diria, ostres, que pesat, que calli una mica a mi, eh? Jo. Sí, però que clar, és molt més expressiu, no? Clar, jo per mi, tant així, doncs com... Bueno, doncs jo crec que no. Què et vaig veure? Ja t'he dit el que pensava, que si veus aquesta part i veus l'altra, jo veig una persona que està més tímida, que està més ausent i el que sigui, i una altra que n'hi ha al costat, sigui amic o no, no està animant, perquè participi més de... Com jo puc estar aquí i li puc anar la veu més sèria i parli l'altra persona. Ara, si veus lo seguint, claro que aquest home té d'estar baix de moral i que té problema és l'altre. Però bueno, tens de veure-lo molt en realitat, els dos trossos. Bueno, simplement aquest senyor no és que estigui baix de moral, aquest senyor és que la seva manera de fer és més sèria. És més sèria. Sense expressar tant. Però té un problema de salut mental i que no està sent escoltat, però no perquè no ho demani això, simplement perquè no és tan fàcil detectar quan estem en un estat de somriure, de cridar, d'expressar, de fer tot el que sigui, no? No heu sentit mai el que sigui, aquesta persona no entenc com és que s'ha suïcidat, si semblava que estigués bé, si no li passava res, si sempre reia. Doncs això és que potser, doncs mira, ell la va tirant, la va fent. Y no haciendo el tema del que estamos hablando, claro. Porque fuera de este tema sería otra cosa. Sí, pero ese tema hay muchas cosas, pero el tema en sí del suicidio, por ejemplo, es otro. Es similar. Que esta es otra charla que quiero hacer, pero tenemos que valorar cómo hacerlo. Porque el suicidio da un poco de miedo a la población. Pero está pujando entre los joves. Sí, però encara és un tema molt tabú. Sí. Però se n'hauria de parlar. Per això vull parlar, perquè jo també treballo al CEM d'atenció psicològica, sobretot pel suïcidi, i entren trucades de suïcidi. Estàs allà per gestionar aquestes trucades. I molt jovenets, no? De totes les edats, però sí, cada vegada es va expandint més, evidentment. Però és un tema que fa por parlar-ne. I com més lluny de mi estigui, millor. Però a vegades, si en coneixem més sobre el tema, sabrem detectar més senyals d'alarma. Aquí se'n veu una que jo no l'entendria tothom, perquè al final... Una senyal d'alarma és que ell li dona la seva... aquest senyor li torna la bufanda d'ell, no? I ell li diu, no, queda't allà. Una senyal d'alarma és regalar coses quan estem a punt de... perquè com ja no les utilitzaré, li regalo a les meves persones properes tot allò que és important per mi, perquè jo ja marxo, no? Llavors... Però ha sido al contrario? Claro, pero el señor de aquí se lo había dejado él antes, entonces él se le va a devolver. Entonces es cuando la deja en la silla, ¿no? Que la devuelve en la silla, dejándola. Entonces esto sería una señal. No me he fijado cuando él le ha donado, pero de la dreta le ha donado, no sé cuál es. Pues sería muy bien. Y aquí la porta ahí, ¿no? Sí, el comenzamiento. Mira, veus aquí la porta ell? Sí. Doncs aquí és per allà. Llavors, això és una senyal d'alarma, però perquè jo treballo amb això també i ho sé detectar. Però al final, doncs, pensava que
és un tema que des del meu punt de vista és molt important que la gent el conegui, però també s'ha de veure com, s'enfoca. I això és que són dos amics o... Això és un spot publicitari d'un club de futbol. Sí, però, que... però la gravació, sí. Ells dos són amics o no són amics? Bueno, això és una gravació falsa. Bueno, falsa, però sí. Què representa? Són dos amics. O coneguts sí. D'anar al camp de futbol. Sí, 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 són dos amics. Per exemple, és el típic no d'una escena de... El que deia a baix dels subtítols, al principi li deia jolín, si el de fora està igual de malament que aquest partit, no? Perquè això significava que el partit anava malament. Però són comentaris així que... Que sí, que és bona, bona, però... Que de... Això en castellà, no? De mentida, mentida, la verdad asoma, no sé com és, no? De broma en broma, la verdad asoma, no? I diuen... Sí, sí. Però el primer d'això, no? En fer comentaris, com... No passa nada. Però ja està, la major part d'ara seria això. Pues teniu algun dubte? Alguna... No, ja no sé, mira. Com ja m'hauràs fet la psicologia a mi, ja m'has dit tot, tot la tarada que estic. No, bueno. Bueno, tarada. Bueno, així m'agrada. Canviem aquestes paraules. Bueno, tarada me refereixo a que tinc un món molt bonic al redor meu i tenint tot això no me sento bé. Això es volia dir. Ara ho he dit millor. Així molt bé. Pues que això és el que penso, el que passa que per aquí hi ha. Pues hem de parlar més, també has de veure ja, però hem de parlar més. No, però jo ho sé, jo ho sé, que tinc ansietat tot el que dius, però tinc un alrededor tan bonic que no sé per què m'ha passat totes aquestes coses. Però perquè l'ansietat no et deixa gaudir del que tens. Doncs deu ser, saps? Bueno, posa, posa una altra coseta. Ja està, ja està. La música és una pecada. És una pecada. Ja has acabat. Que m'adona que n'he vist les novel·les avui, eh? Has deixat les novel·les per mi? Molt bé. Però les volé, eh? No sé si te n'has de demà. No, sí. No, jo aquí, en la Marina, en aquests cursos de memòria, me sento molt realitzada. Vinc molt a gust, molt, molt. No sé per què, ho convido de tot. I parlo, i m'enric, i faig el tonto, jo que sé el que faig. Bueno, també. També. Però ningú me renya. Ni me diu res que et faig malament. És que la idea no és, no és acordar ja, bueno, la feina. Però... La idea és aprendre i fer-ho millor per la idea. I ja està. Aprendre quin ha sigut el teu error i fer-ho millor. I ja està. I com més practico, millor. Sí, perquè quan vols errors no trobo. Penso que no ho faig tot tan malament. Però bé. Bueno. Però si sempre t'ho diuen o tu t'ho dius... No, no jo crec que m'ho dic. Com ho dic jo més. No, per això. Hem d'intentar pues, parlar-ho una miqueta d'això. Que és la base de l'autoestima, de l'estat d'ànim. Si jo m'aparlo malament i me dic lo dolenta que soc des que començo a aixecar-me, és com si tingués una persona que m'estigui maltractant aquí al costat, però és que el problema és que soc jo mateixa. No, jo que a mi el que m'ha passat realment que no tinc ganes de fer res. Faig el més. Però pots dir que també és suera. Sí, però si me dius aquests comentaris que has anat dient aquí durant l'estona que estic, és que tens una persona que no és externa, sinó que està aquí, ah, sí, que t'està dient lo dolent que ets i lo drop que ets i tot el que ets sí, dolent. Perquè me reconeixo el que me passa, me reconeixo que estic tropa, que no faig el mateix que feia 6 anys enrere. Bueno, però reconeixes el que et passa, però associant-ho a un comentari negatiu. Bueno, sí. És a dir, no busquen, com has dit abans, no? De parlo més i fa més... No, no, jo segueixo allà. Jo segueixo, no tinc ganes de treure la polsa avui, i demà, o ja, no, bé. Vull dir... Si és així, després m'he de comentar i negatiu, perfecte. També és bo, si avui no tinc ganes. La treure demà també és bo. Sí. Home, clar, ho poder decidir, ja ho fa. També és bo. L'endemà la treu. Si tu si vens a casa te donaré un cafè. I no cal que... Llavors és fantàstic, o haver decidit quan trec la pols, o per exemple quan puc anar a treballar, és fantàstic. No, però me referia que per exemple... Quan tinc que molestar mai. Que no tinc que dormir tant, dorm. Que molestar mai. I dorm. I que tinc de fer el dinar i ve buscant-ho més fàcil. Bueno.
Optimitzes el temps. Anar a veure les novel·les i per anar a dormir. Bueno, per anar a veure les novel·les. Està bé. Sí. Ja, però les nostres forces físiques tampoc són les que tenen... Però no està bé això, és perquè de vegades aprofito molt la vida. A sortir... Doncs llavors fes-te un horari i digues d'aquesta hora a aquesta hora veuré novel·les, d'aquesta hora a aquesta hora sortiré... Ui, és que ara les novel·les no les puc deixar. No, encara estan totes a punt. Què dius? Demà... Es preocupa molt aquestes novetats. Bueno, a poc a poc. Vés buscant alguns minutets. Quan s'acabi una, ja no comencis una. No, no, va, que al setembre m'ajudarà el meu net que vindrà a casa i aquest ja veuràs com. Ja està, ja no comencis una altra. Fes-te aquest propòsit. Us deixo això, per si us heu falta. Que és... per els horaris, per si no us ho heu apuntat. Sí. Sí. Això és de la Rosa, sí. Això és de la Rosa. Aquí la... El mostrador, sí. Va. I què més? El dia, però el dia 30 és més per nens petits, el de la pantalla. Però bueno, anirem fent. Si teniu alguna suggerència de que algun tema que us interessi, que voleu que fem xerrades, sobre algun tema concret o sobre com crear hàbits o el que sigui, aviseu. I ens, us podeu dir a mostrador i a mi m'arriba directe també. I ja està. Això seria tot. Moltes gràcies. Gràcies. Fins dijous. Fins dijous, sí. No puc venir el dijous. Estic. Que em posen... És que m'he donat tallar-me.